Bona tarda, Carme. Bona tarda. Això de bona tarda depèn. Depèn, perquè és divendres. No, perquè és divendres, però clar, la gent quan nos està mirant igual és pel matí, o per la nit, o de matinada. Vés a saber. Vés a saber. Perquè això està al YouTube. Això està al YouTube, hi ha l'Spotify, no sé quins puestos més, i... Aquestes coses... Són les 7 del matí i diuen, bona tarda, que bona tarda. I diu, a veure, aquesta gent, aquí no s'han aixecat, no? Perquè a les 7 del matí, tu creus que la gent a les 7 del matí ens escolta quan s'aixeca o se'n va al llit? Els fem dormir, els fem despertar. Igual se pensen que és després de juerga que nosaltres fem això. Sí, tot pot ser. Bueno, estem a final d'any ja, quasi, eh? Sí, encara queda... Home, però ja està, això ja... Tot i que a Barcelona ja hem posat el sofre de Nadal. Jo estic molt content perquè soc tan de Nadal i enguany al meu barri hem merescut llums. Sí, ara pensava, hosti, tio, com que no, vaig tenir sort. Però jo visc a Diagonal Francesc Macià, per sort, no diré l'adreça, i clar, feia anys que no teníem llums allà a Diagonal i pensava, hosti, les botigues no reclamen, però enguany com portem no sé quants anys a mobles de ferrocarrils allí que no puc sortir ni de la porta, han dit, va, pobrecitos, los ricos están bien llorant i les pondremos luces de Navidad. I ens hem posat unes llums així com modernistes, és que jo soc molt de Nadal. Tu, Carmen, no? No, tu no. Bueno, no sé, de dies. Va dies. No, jo sempre, jo tinc l'arbre posat ja. Però que el mes d'octubre ja te posin els llums de Nadal, que el mes d'octubre ja hi era. Bueno, jo tenia posat l'arbre al mes d'octubre. Hòstia, nen, jo no el trec de... Jo no t'ho dic, però jo a l'octubre ja tenia llums de Nadal. Però avui hem vingut a parlar d'una altra cosa. Tenim un convidat que li preguntarem si és de Nadal o no, li ficarem, és de Nadal o no? I si és de la Maria Carey o no, allò de... el nen de la mare, si és de la mare... Encara no, però si encara queda un mes. Home, però ara te fiquen el nen de la mare i la llagrimeta te cau. Si encara la gent o menja el tamborilero, castanyes. tu que ets Rafael, el tamborilero. Com era allò? Un camino que lleva a Belén. Tira la música. Bueno, aquesta cançó també parla d'un camí, de l'Over Rainbow. Una mica... Ara podem fer la diferència entre l'Over Rainbow i Camino de Belén. Abans de les celebracions religioses, també tenen un punt místic un i l'altre. L'únic és que un va a la felicitat i els colors i l'altre acaben matant a tots els crios que han nascut aquell mes. Mare de Déu, senyor. Mare de Déu, senyor Jordi. Va, anem pel sumari. No, però no creus que hauríem de fer un Netflix, una revisió de la Bíblia per capítols, tot això tan truculent? Estaria bé, eh? Home, un Somorra i Gomorra, Noé... Però això ja ho han fet, també. Però fa 100 anys. Anem pel sumari, que m'on anem. Sumari, Carmen. Benvinguda, ben trobat, que no vas venir l'última vegada. Sí, que vaig venir. Home, que vam anar a veure... És que portem 23 programes, Carme. Bueno, però pel mi hi ha hagut l'estiu i tot això. Tot això, però no portem molt. I tot això i allò. I allò, el de més enllà. Vinga, va. Bueno, ara, avui, com sempre, tenim l'entrevista. L'entrevista a un personatge importantíssim. Importantíssim. No? I està de bon veure. Hombre... És a dir, perquè la gent diu, home, només porteu gent, dic, home, és que han de portar gent amb recorregut. Claro. Han de portar gent amb recorregut, però bueno, està de bon veure, Bueno, i després, com sempre, fem el bonus track, que és aquell qüestionari que els fem pim-pam-pum, i després, bueno, el fet històric... I ja està. I luego tu tens una secció. Sí, doncs alguna cosa inventarem. Mos inventem. Sobre la marxa. Pues hola. Hala. Doncs comencem amb l'entrevista? Vinga. Vinga, entrevista. Bueno, ara... Bueno, no sé. Aquest matí he anat a una conferència, unes jornades de comunicació corporativa molt interessants, al Col·legi de Periodistes, i parlant que el futur no existeix, que tot és present. Per tant, l'entrevista, doncs ja. Ja, doncs vinga, ja, pim-pam-pum. Després, és que després també serà ja. Avui entrevistem el Pau Gálvez Lor, que és nascut a Salamanca el millor any que podia néixer, que és el 1964, que és igual que jo, té 61 anys, és secretari de Comunicació i Moviments Socials de Comissions Obreres a Girona i, a més, que és el que ens interessa, que actualment és president del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, amb nom del qual va rebre la Creu de Sant Jordi pels 50 anys que va fer allò. Vinga, va, Pau, vine cap aquí. Vine cap aquí. Moltes gràcies.
tu del cartellet aquell d'aplausos? Aplausos. Allà, com es diu aquell? El realitzador? No, no, jo té un altre nom. No, té un altre nom. Sí, és que Hi ha el regidor, però el regidor... Amb l'edat, Bueno, sí, amb l'edat hi ha paraules que no... I segurament serà algun anglicisme d'aquests que... No fareu mirar. Bé, bueno, Pau, benvingut, gràcies per ser-hi. Has vingut de Girona, que no tenim tanta gent fora de Barcelona, Bueno, hi ha força gent, però és veritat que, Bueno, com tot. Tu ets el president del FAC actualment, de Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Recordo una coseta. El de president, que més tal, és perquè la llei ens obliga un president, un secretari i un tesorer. Però que és una qüestió més simbòlica que altra cosa, i fas de portaveu i fas de tal i neteixes la casa si cal. Perquè sou així d'assembleari de guatxes. Vinga, comunistes, anarcocomunistes, el que més t'agradi. Bé, i tu des de quan ets al FAC? Uau! Ala! A veure, la meva primera relació amb el FAC, imagina, la primera relació sempre és una cosa una mica delicada. Sempre se'n recorda, sí. de la primera vegada. La primera vegada. Va ser un acte que vam muntar en el 1982. Ostres. Lo nuestro sí que Pensa que alguns d'aquests... Fa un tros, Pau, pensa que alguns d'aquesta sala eren polvo d'estrelles encara, En 1982 quan el Naranjito, que per cert... Sí. El Naranjito, és veritat. Tens una memòria per les efemèrides? El nostre sí que és mundial, clar. És que és això, l'acte era el mundial de futbol i es va fer un acte que a més era lo nuestro sí que és mundial, que salia el Naranjito amb un ventall aquí, taca, i hi ha un altre cartell d'un senyor futbolista ficant-li la mà en la pebrotera a un altre senyor futbolista. Quines coses que fèieu, Sí, ja fan 4 dies d'això. 43 anys. El 82 per això ja estàvem, diem, amb el que era, ja havia passat la transició democràtica, etcètera, però com recordeu, perquè tu ets més jove, els primers anys del FAC, no? En un context en què encara estava marcat per la repressió i el FAC va néixer en la clandestinitat. Bueno, la gent més jove, això que parlàvem, els mentors, els jardins petits, el Salman de Fluvià i companyia. Clar, ells sí que havien passat una situació més dura. Nosaltres, la veritat és que era allò de... Bueno, sabies que hi havia el que ara ja anomenem LGTBI-fòbia, abans era la homofòbia dura i pura, i sabies el que podia haver-hi. Després ja arribaríem, per exemple, als anys 90, amb tota la història dels skinheads. Vull dir, tu ja sabies que posaves el cos, que quan venies aquí posaves el cos. Però a canvi què tenies? Pues, ganes d'estimar, ganes de follar, ganes de ser tu. I llavors, això sí que és veritat que un espai com el Front d'Alliberament de Catalunya, o més tard, com va ser per exemple Atlanta, eren espais de socialització de la comunitat. I això era molt atraient. Després, clar, tot el de la militància, el d'anar amb les octavetes a les portes dels bars d'ambient i a les discoteques d'ambient i que te mirassin com... Niño, i tu què fos? Repartint això, era curiós. Però bé. I de fet, el FAC ja té 50 anys, què significa per tu i pel FAC aquests 50 anys del col·lectiu, d'història del FAC i què ha significat, no? Sí, alguna cosa ha significat aquests 50 anys, o aquest any en concret, i que segurament continuarà una mica l'any que ve, és la recuperació de la memòria. Una de les coses, per exemple, heu dit que jo vinc de Girona, ja tenim l'espai LGTBI i estem el grup de lesbianes, estem nosaltres, l'associació trans, i hi ha força gent jove. I llavors, una cosa que a mi no me deixava de sobtat, la certa facilitat per anar de la mà i de tenir tota una sèrie de coses, d'idees i de formes d'estimar-se que ja ho veien com molt natural. Molt diferent, això, un any 82 a un any 85, on el d'agafar-se de la mà era militància absoluta, dura i pura. Llavors, aquesta recuperació de la memòria perquè
també hem de reconèixer que ara hi ha certa por a tot el que ve ara, a el que està venint, és a dir, a tots aquests grups ultradreta, totes aquestes idees reaccionàries. Veig com la gent jove, bueno, hòstia, què està passant? S'estan traient, hòstia, dir-los, bueno, tranquils, és que vosaltres heu arribat a la pujada de la muntanya, però els que veníem de baix ja hem passat per tota una sèrie, ja sabem el que representa el feixisme, ja sabem el que representen les agressions, ja sabem el que és tot això. I el que toca és defensar-se, mantenir en aquests moments els drets, les lleis, tots aquests avanços socials que han hagut, aquesta evolució de la mateixa societat, perquè més que les lleis és la mateixa societat. L'altre dia sortia uns vídeos antics i d'aquests anys, i estic parlant d'anys 80, no en blanc i negre, que deia, bueno, pobrecitos, son enfermos, pero no, mientras no hagan mal no hay que hacerles nada. Dius, aquesta era la idea. Llavors, ara estem en un altre moment, en un altre, que hi ha problemes, que tenim una ofensiva, per suposat, però precisament per això no hem de caure ni en el desànim ni en ai, ens tornem a casa, no. Com en un altre moment se va dir, ens hem de disputar el carrer i ens hem de disputar la visibilitat. I 50 anys, no? 50 anys de Front d'Alliberament de Catalunya, que sembla, clar, que no sigui res, però 50 anys són molts, Quins moments tu consideres, o considereu com a FAC, que tu com a president i com a Front, que han estat els més determinants des del 1975? Bueno, el primer va ser el dels pioners que en el 1975, que a més corre la cosa aquesta de... Bueno, el FAC se va crear el 20 de novembre, no?, quan va morir Franco, que és aquesta cosa quasi mitològica, no? Aquesta és una data cabdal. Llavors, jo sí que ressaltaria, però també per la famosa manifestació de 1977, on hi ha una visibilitat, on els diaris ja han de donar aquesta visibilitat, i el més important, on hi ha un recolzament social, perquè recordem que aquesta manifestació la va convocar el Front d'Alliberament de Catalunya, però darrere havia partits polítics, havia sindicats de classe, hi havia associacions de veïns, hi havia els grups feministes, vull dir, va haver-hi, sí que és veritat que les mariques, les bolleres, els trans vam sortir al carrer, però és que darrere teníem molta altra gent que no era del col·lectiu però que demanava, que estava a favor de les nostres llibertats i dels nostres drets. Aquest 1977, aquesta manifestació, va ser també molt important. Tu consideres que la manifestació del 1977 és com un moviment, diguem, iniciàtic, cabdal del moviment? A nivell d'història, o sigui, les vivències, cadascú són les vivències, però la gent que la va viure et pot dir una Marc Ambroller, diguéssim que per ells van ser molt iniciàtics, però també la realitat és que si mires és una manifestació que surt als diaris i que serà un referent continuat. Després també de l'assemblea que justament serà el 3 de desembre en el cinema Niça, que ara també se farà d'aquí a unes setmanes, sí, se farà també... Per la gent jove, on estava el cinema Niça? Aquí està la cosa, jo no vaig arribar-hi. Sí, és boomer però no tant. Exacte, és que aquí és... Recorda que jo ja sóc la següent, el següent relleu. 82. Que per als que venen ara, bueno, jo ja soc la reina mare, a Girona soc la reina mare directament. I jo ja ho dic, cuidao con la reina madre, que aquí hi ha una cosa. Després d'aquestes dates sí que és veritat que per nosaltres una data molt especial va ser l'assassinat de la transsexual Sònia, perquè ens posava davant del que era una realitat, que era l'assassinat que se podien produir en els nostres col·lectius, en aquest cas sobretot també amb el col·lectiu de dones transsexuals, i que ens va representar un enfrontament directe amb els grups de skinhead,
i jo me'n recordo que tenia una por que em moria, però bueno, vam estar allà, fins i tot el dia del judici, amb una pancarteta moníssimes totes ahir, insisteixo, amb una por que ens morien, però allà. Els fets de Sitges, quan un senyor regidor, en Deó, va decidir que s'havia de fitxar les maricones que estaven lligant allà al cantó del mar i va decidir que havia d'enviar la policia amb una fitxa que no tenia res a envejar a una fitxa dels camps de concentració, quan medies, quan pesaves, el color de la pell, etc. I que es va organitzar la manifestació que es va organitzar, en la qual estava el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, però també estava Irlanda, també estaven els grups feministes, vull dir, i me'n recordo que aquest any a tots els que vam anar també ens va marcar molt per la resposta tant d'aquells grupúsculs feixistes com d'una gran part de la població en aquell moment, que sí que havien volgut els diners de les maricones, per parlar-ho així, però a l'hora de que, hòstia, que venen a manifestar-se, va haver-hi un rebuig per part de la població. Això ens també va fer veure de que sí, estaven avançant, però que no tenien prou amb les lleis. És la societat la que tenien que canviar. I a veure, jo crec que aquestes són algunes de les dates... Ara anem a parar i escoltar la primera cançó que has triat, una cançó catalana, així bonica, no sé si és trista o no. A la taverna del mar molt alegre no comença. hi seu un vell amb el cap blanquinós deixat anar. Té el diari al davant perquè ningú no li fa companyia. Sap el menyspreu que els ulls tenen pel seu cos. Si voleu ho explico perquè vaig decidir aquesta cançó. És la pregunta que anem a fer. Exacte. Aquesta primera cançó, precisament, per mi, jo la faig escoltar de molt jove, i és la història. Lluís Llach sempre, li va costar, diguéssim, sortir de l'armari d'una forma clara i real. Però sí que és veritat que va, en cançons com aquestes del Gadafis, el que ens va dir, tenim aquí de cop un home que és vell, que està sol en un bar, i que està recordant lo jove que era, el desig que tenia i que va deixar passar aquest desig. Que el cos li va dir, no, ja ho arreglarem, això ja més... I va passar tota la vida perdent el seu desig i el seu amor. I per mi era el que jo no volia que em passés a la vida. No volia ser aquest home, aquesta cançó tan maca, però aquest home tan trist i que havia deixat passar la vida, que havia deixat passar el seu desig. I per això és la primera que he volgut. Després seran més alegres, No, sí. És per fer 6 anys, ja està. Deixa'm-li fer una pregunta fora del guió. A partir d'això que has dit ara i el que has dit abans, a nivell emocional i de cures, clar, la militància... Clar, no és només activisme, sinó hi ha molt de tu amb això. Com tens allò? Com feu les cures a nivell emocional? Tot això de les cures també ha anat evolucionant, és a dir, tots hem anat creixent, tots hem anat fent-nos grans, ha entrat nova gent, i també les relacions han anat canviant, és a dir, no té res a veure les relacions que es feien en el 75-80, per exemple, quan amb l'obertura dels bars d'ambient, una mica més tolerats, per molt que haguessin les redades policials i tot això, però que hi eren, com després aquests bars d'ambient se van ampliant, els Martins, el Keops, el Cangrejo, hi ha molts, i com aquests llocs se converteixen en llocs de relació. Recordo que al principi, si parlo de Girona, això quasi no ha assistit perquè l'únic que ha assistit ha sigut el cruising a la Devesa. Teníem ahir una fantàstica Devesa muntada per el senyor Napoleón i que li devem moltes nits d'alegria. Però hi havia el cruising, però no llocs de socialització. Llavors, és veritat que això, però quan apareix internet,
quan apareixen les apps, quan apareixen les xarxes, els Grinders, totes aquestes formes, els bars se buiden i els joves entenen la relació d'una altra forma, es relacionen de formes diferents. Tot això que estem parlant també afecta a les persones, a la militància que hi ha dins de les organitzacions. I les organitzacions que en un moment determinat sempre han sigut un element de socialització perden segurament aquesta importància perquè hi ha altres espais de socialització i a més la baixada de la repressió també comporta que te puguis socialitzar en altres espais, però és que a més la desaparició, però sí la baixada de tensió dels bars d'ambient, dels jocs de trobada tant de la comunitat LGTBI i fer una ficció més individualitzada, una relació més individualitzada amb el Grindr, perquè és com al supermercat que vull un quilo de tomàquets, doncs a veure, jo què ofereixo i què me donen, no? També canvia una mica el tema de cures. Jo penso que abans aquesta socialització que s'havia donat en les entitats produïa també un gran element de cura, d'amistat, per no parlar ja dels marros que hi havia, amplis i descarats, però això després s'ha anat diluint. I és veritat que ara estem en un altre moment social i hi ha unes entitats que han anat evolucionant. Per exemple, jo penso que hem de tenir grups com el GAC, per exemple, o Enllaç, tenen una gran importància perquè estan cobrint aquest espai de necessitat de cures de la gent LGTBI més gran, que sembla que de cop, què passa? Aquí una pel·lícula com aquesta de Maspalomas, és una pel·lícula que recomano moltíssim que la gent la baixi a veure i que parla d'una persona, és un cas molt concret, una persona gran que ha sortit de l'armari ja de gran, però com a una determinada edat i davant d'una determinada situació vital se troba una altra vegada en l'armari. Bastant. Hasta aquí puc parlar de la pel·lícula, però ja dic que recomano que la vegi. Jo crec que tothom l'ha vist. Però mentre la Carme està arreglant el micro, te volia fer com de contrarresposta o contrapregunta, coses que has dit. I te'ls fes en bateria i tu me contestes les que vulguis. Has parlat de quan anàveu a repartir flyers a les portes de discoteques, no? Que la gent us mira malament. I llavors aquí me ve el tema de... No és el primer convidat que ens ho diu, no? I per tant, com ho qualificaries tu? És a dir, aquest era autoodi o era vergonya? És la primera pregunta. La segona, parlaves de societat, que la societat va a nosaltres, i sento alguns discursos també del món feminista que parlen de que cal tenir persones aliades fora dels col·lectius. Per exemple, he llegit alguns discursos de feministes nord-americanes que diuen no poden lluitar sense la complicitat dels homes, un cert tipus d'homes, diguéssim, no? Òbviament, no? I també al col·lectiu LGTBI necessitem d'aquests aliats. Per tant, si pots ampliar una mica això que has comentat. I per últim, m'agrada això, el que dius, no, el paper tradicional de les entitats, el FAC, el Casal Lambda, moltes altres, no tant aquestes ninxo que són com Busquets Enllaç, però tradicionalment les entitats, i en un espai de socialització i de lluita, de reivindicació. I ara, amb aquest fenomen que tu comentaves d'internet, de les xarxes i fins i tot, diguéssim, que tenim lleis que ens emparen, potser cal, t'ho pregunto, i Jordi Samsó també, i la Carme, és a dir, cal repensar el paper o el rol de l'activisme al segle XXI? 3 preguntes en una. Recordes la primera? La pregunta era per què creus que la gent s'incomodava o es burlava de les persones que aneu a repartir publicitat per les bars i tal? Diguéssim que això no era... No és el primer convidat que ens ho diu, eh? Sí. No és una qüestió exclusiva del moviment d'alliberament LGTBI, perquè com no soy rico i milionari i m'ha tocat estar de currela també i he participat en el món sindical, resulta que això també se feia a les fàbriques. I curiosament també hi havia gent que ens reaccionava així. És a dir, podem parlar i mirar-nos nosaltres al melic, i és veritat que en un moment determinat
a veure, el que la gent tenim ganes és de viure, ser feliços, estar alegres i de no complicar-nos la vida. Quan te compliques la vida? Quan veus que hi ha dificultat per fer la vida que tu vols. Però quan en un moment determinat d'una prohibició absoluta, d'una foscor total, comença a haver-hi una certa llum i dius, hòstia, començo a poder viure, potser no al 100%, però millor que com estava abans, que te vingui un a recordar-te de no, però hauries de venir amb nosaltres i continuar aquí treballant i no sé què. Doncs bueno, la resposta pot ser, però si ja... Jo ja estic bé, ja no cal, ja sé que falten coses, però... I això, però insisteixo, no ens autoflagelem en el moviment LGTBI, perquè això també passa en el moviment obrer, i si parlem del moviment de la dona, jo no sóc qui per parlar-hi, però segurament ens trobaríem amb aquesta situació. La militància, l'activisme, costa, i costa perquè arribes, cadascú té la biografia que té i arriba com arriba, però sempre és una minoria, més ampla o més petita, però és una minoria que ha de treballar, ha de fer pedagogia i en última instància, de fet, també és la que fa avançar la societat. Però bueno, això ho tenim. Aliats i aliades. Els aliats, jo penso que en tots els moviments necessitem aliats i les persones LGTBI, els col·lectius LGTBI, necessitem aquests aliats, perquè del que estem parlant són... Però sempre s'ha pensat així, és a dir, hi ha hagut ideologies i entitats que han parlat d'un món a part, és a dir, jo soc, nosaltres som nosaltres, i gairebé, no? És a dir, el moviment en això ha canviat, o no? Si faig servir una anàlisi que es feia en aquells anys, que era que dins del mateix moviment teníem diferents tendències, perquè el moviment mai ha sigut homogeni. Sí que el front d'alliberament en gai de Catalunya, en el seu moment, precisament la paraula front era perquè hi havia tothom. Hi havia dones, hi havia gent que volia trencar-lo tot i fer la revolució, i volia gent que el que volia era a veure si me puc casar, i totalment legítim i perfectament, i amb això ja tindré prou. Per això hi havia un front. Després, perquè a més no havia gaire espais on poder fer... Ens havien d'unir tots davant del que hi havia. Llavors, en aquest front, que després es va dispersar en diferents entitats, i que és una... perquè el moviment LGTBI és molt ric, som gent molt diversa i tenim molts interessos i moltes afinitats, ens hem anat també anant a diferents entitats. En el tema dels aliats, és veritat que hi havia el que diríem la gent, el moviment dins del moviment LGTBI, els radicals, que del que parlaven era que, sobretot en aquell moment, els gais tenien una essència que ens marcava a tots els gais del món mundial i que, per tant, era un element revolucionari per se, i això ho portaven ideològicament, i sí que aquí el dels aliats quedava una mica apartat. Després hi havia altres dos corrents que podrien ser la que anomenaven revolucionària, que era els gais, les lesbianes, etc., no tenim una essència particular, sinó que és un sistema que és el que ens oprimeix i el que hem de fer és canviar el sistema, i la corrent reformista, que diria el sistema en general no està del tot malament, però sí que s'ha d'aconseguir drets dins d'aquest sistema. Aquests dos últims sí que busquen aliats, mentre que el tercer sí que seria una mica més... les mariques i les bolleres ja ens ho muntem sols. Que això ha canviat? Sí, perquè a més aquest anàlisi, estem parlant d'un anàlisi dels anys 70-80, i ara intentar fer aquest anàlisi seria molt burdo. És a dir, però jo penso que en aquests moments, davant dels canvis que ha hagut de la societat, és a dir, la realitat LGTBI, la seva visibilitat ha empapat a tota la societat, i per suposat continua havent LGTBI-fòbia, hi ha LGTBI-fòbics, però si parlem del genèric de la societat, del genèric de la població, ha hagut un gran canvi. Jo, si vaig a la biografia personal, clar, els meus sogres, i dic sogres, van trigar 13 anys en deixar-me entrar en la seva casa, i al final me van deixar entrar i soc com, la primera de totes les d'allò.
però van trigar 13 anys. Eren grans, pobrets. Però l'evolució que jo sempre dic, l'evolució que van fer els meus sogres l'ha fet la resta de la societat també. I sobre com han canviat les entitats, jo penso que ha hagut aquesta diversificació que permet que gent que li interessi i que se vulgui bellugar més per qüestions culturals té els seus espais. Gent que vulgui tractar un tema molt concret, com per exemple la cura i el recolzament de la gent migrada, pot tenir el seu propi espai. I la gent que creu que encara necessitem canvis socials i hem de continuar lluitant per aconseguir més coses, però també per protegir les coses que hem aconseguit, també té el seu espai. Per això ara és veritat, jo estic molt content que hi hagi moltes entitats, digue-li especialitzades, que se puguin unir en un moment determinat. Jo a mi Girona són petits, però m'agrada molt, perquè quasi tot ho fem unitàriament. Cadascú després fa la seva activitat. El grup de lesbiana té el seu grup de lectura, el no sé què fa no sé què, però hi ha moltes activitats que fem conjuntament. Ara al desembre farem una rosada, que ja és una mica tradicional, i la fem entre tots, i podem arribar a ajuntar unes 100 persones del col·lectiu, que estem supercontents. Pau, hem d'anar a la segona cançó, però m'espero que citi una mica els suports que rep aquest podcast i que fa possible que es puguem fer, que tinguéssim els recursos tècnics, perquè tota la resta són persones voluntàries, però com a mínim que aquest projecte sigui possible és gràcies a institucions que ens donen suport econòmic. Llavors començaríem pel més gran, que és el Ministeri d'Igualtat, que és el patrocinador, diguéssim, del podcast. Patrocinador oficial. No sé si és oficial, però com a mínim és patrocinador. I a banda... Esperem. Bueno, esperem que sí. I jo crec que aquí m'han enviat un WhatsApp que està confirmat, però bueno, en tot cas, tenim també altres suports, començant per l'Ajuntament de Barcelona, per la Diputació de Barcelona, també per l'àrea de memòria històrica del govern espanyol i també per l'àrea del Memorial Democràtic de Catalunya via Generalitat de Catalunya. Per tant, molt contents i contentes de rebre aquests suports, perquè és un reconeixement i a més ho fa possible, no? I per tant... Aquest recull històric que fem. Exacte. 23, 23, i que això sortiran altres coses, altres, allò que diuen, entregables, lliurables. Ara sí que, Pau, anem a la segona cançó, que és una mica més alegre. I és de Tarragona, que jo soc de Terres de l'Ebre, som bons veïns. Una mica més, vinga. Ja s'ha acabat o s'ha començat? Darrere els vidres jo m'ho miro arrupit. La mare sent Roberto Carlos tot fent el llit. Ara jo flipo amb aquell gat blau i trist. Bueno, te fem una pregunta o me la contestes directament. Per què? Aquesta cançó, Els Pets, va ser d'aquesta primera onada del rock català i semblava que el rock català havia de ser solament molt hetero, molt testosterònic, amb puntets sí que sortien tal. I Els Pets ens van sorprendre amb aquesta cançó que tractava això d'un nano, una parella, una mica... no eren la gran Barcelona, sinó que s'intueix que estem en un poble, que la mare ja sap la història i ella no pregunta però els està protegint i que no acaba bé, bueno, o acaba d'una forma curiosa, però perquè és també trencant una mica els esquemes, no? Una parella gai, no sé què, i de cop arriba una noia i el noi que estava amb aquest noi se va amb aquesta noia, no? Trencant aquí una mica a vegades això de... Bueno, que nosaltres a vegades també érem molt dogmàtics sobre el tema de les bisexualitats i aquestes coses, que és que els bisexuals no han sortit de la noia. I aquí ens van trobar una cançó que a part de ser una bona cançó i que fots per un grup en aquell moment tan conegut, i bueno, ara també, però com Els Pets, tractés aquests temes i per això l'he elegit. Bueno, aquesta gent dels Pets són de Tarragona, però vosaltres que sou de Girona, com és això de la militància a comarques? Perquè vosaltres veu ser el FAC de Girona, clar, és el FAC de Catalunya, però el FAC de Girona va ser
Com fa molts anys ja també que esteu en marxa. Bueno, oficialment des del 1988. En una assemblea que es va fer a la Fontana d'Or, en aquell moment era un espai de Caixa Girona, després de les fusions i totes aquestes coses, ara és de la Caixa, però bueno, què farem? I sí que va haver-hi un primer intent cap als 80 poquets de l'Armand de Fluvià, que va haver-hi un grupet que va intentar fer un acte al teatre, al Principal, allà a la plaça del Vi, que es veu que venia pensava anar-hi molta gent i que l'Armand es va posar malalt, per desgràcia, i no va poder venir. Però imagineu com va ser que tenim la notícia del diari de Girona on surt l'acte no es va poder fer amb el disgust de la molta gent que estava esperant. Això estem parlant d'abans dels anys 80, perquè sortís al diari vol dir que s'havia creat un... Però bueno, oficialment, diguéssim que és l'any 88 que se fa aquesta assemblea en la qual participen homes, dones, fins i tot alguna persona trans, però bueno, no va... I en principi, que a més, una de les coses que es va parlar en aquesta assemblea era que a les dones, clar, pensa que era gent del FAC, que veníem de la separació i des del moviment feminista ja se'ns havia dit lesbianes per un cantó, perquè necessiten el seu espai, no sé què, la seva... I allà les dones ens van dir, bueno, vosaltres digueu el que és, però són nosaltres les que decidim, no? Doncs nosaltres decidim que ens quedem en el FAC. I va estar. Llavors, des del 88. No diré que la relació amb Barcelona sempre ha sigut fantàstica, el del centralisme, totes les entitats nacionals l'ho han patit, sigui des del moviment d'alliberament nacional fins al moviment ecologista, l'altre, el del centralisme barceloní, s'ha de dir que existeix, és una realitat, i alguna vegada hem hagut de... Bueno, hem tingut les nostres diferències, però és veritat que tenir la marca del FAC ha servit perquè també obrim certes portes. Ha hagut una vinculació amb la realitat associativa del que és Girona, i durant molt de temps s'ha fet una feina pedagògica dins dels moviments socials, perquè me'n recordo que la primera vegada que vam aparèixer, a més en una assemblea d'entitats, va ser en el 92, quan va haver-hi les detencions dels independentistes per el tema de les Olimpiades, a Girona va haver-hi una... La Carme això ho coneix una mica, no? I ara? No sé per què dius això. No sé, m'ha vingut un flash ara. No saps de què parlo. Bueno, allà va haver-hi molta gent implicada, molta gent... Bueno, i es va crear un moviment molt fort, i com a FAC, que a més teníem amigues i amics que estaven implicats, ens van presentar, i al primer tothom se va quedar així una mica de ui, i estos? I no, mica en mica ens van guanyar, van veure que com a qualsevol altra entitat posàvem la cara, posàvem el cos, posàvem la solidaritat, i bueno, ara en aquests moments no se podria entendre la història dels moviments socials a Girona sense el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, i ara ja també amb el grup de lesbianes de Girona. I en aquests 50 anys, com creus que s'ha transformat la lluita del moviment LGTBI+. S'ha transformat en part precisament per als guanys que aquesta lluita ha aconseguit. Clar, no és el mateix anar en cartellà amb una mica de por per la nit, no sé quin cartell d'una assemblea, d'una reunió o fins i tot del 28 de juny, que ara que fins i tot ens ve a alguna discoteca, a veure si muntem una festa, l'Ajuntament ens crida per a veure què farem per al 28 de juny. Clar, això comporta una diferència, és de viure una certa clandestinitat a haver-hi una acceptació i un reconeixement d'aquesta, tant de l'entitat com de les persones que ho formen. Això ens ha fet canviar.
t'anaves per bé. La meva visió és per bé. A mi les qüestions èpiques sí són molt bonites, però si puc sortir sense que m'apallissin, sempre és un puntet, saps? Està molt bé, no? O sense que me fiquin a la presó o me detingui la policia, com alguna vegada ens havia passat. Això sempre queda bé. I els principals obstacles que s'ha trobat aquests anys al moviment? Què és el que ha hagut d'afrontar el col·lectiu en aquests 50 anys com a central? A veure, hi ha alguna cosa que és molt evident, que són grups i entitats ultradreta, i aquí estem parlant... Això segueix, No, això ha renascut. I a més s'ha metamorfoseat. Aquí hauríem de parlar de com també la societat ha canviat i com la tecnologia ha canviat també la societat. Això és tot un altre debat que avui no acabaré, avui no me deixeu. Però pots apuntar. Però la situació és que sí que recordem que sortim de la foscor del franquisme i teníem els grups de skinheads, en el 90 van ser molt actius i aquests grups que van produir també van ser un grup d'aquests, és el que va fer l'assassinat de la transsexual Sònia, però no és, recordem la llibreria Europa, que era una llibreria on se feia la propaganda i els llibres... I fins fa poc estava oberta, no fa gaire, això. Està al costat de Members. Sí. Ai, el Members. El Members. Per als que no sapigueu, el Members era un local de lesbianes i crec, si no recorregeixen, si no m'equivoco, els únics homes que ens deixaven arribar a determinades hores perquè veníem de fer precisament la militància de repartir els pamfletos i tal, eren els del FAC. Sí, però després ja... Jo vaig entrar ja, anava acompanyat d'amigues, òbviament. Bueno, però després va... Sí. Però va haver-hi un moment que era con la mirilla. Un moment no, sempre va ser amb la mirilla. Però estava a 20 o 30 metres de la llibreria Europa, sí. És que l'ambient tots eren amb la mirilla, Sí, bueno, i... El Martins perquè tenia els segurates allà. Bueno, jo recordo el cambrera, per dir-ho així, que quan arribava l'hora era estupenda. Nenes, que no tenéis casa, va. El domingo. Vinga, totes cap a... I ho veien totes perquè no volien fer-lo emprenyar, perquè era un quan s'emprenyava, Nenes, totes cap a casa. Jo crec que el primer bar que va obrir, porta oberta, va ser l'Este Bar, al Consell de Cent. Hòstia, sí. No, el Martins. No, però parlo de bar. No, l'Obert era allà a Ciutat Vella. Sí, però era el bar i però que eren molt clandestins. No, clandestins no, eren oberts allà. Hi havia la paca de tomate allà, totalment obert. Jo me'n recordo de l'Espigador, que estava més cap al... Jo parlo del Quiques. El Quiques. Que era un bar per dir alguna cosa, perquè era a taula. I el propietari del Quiques va ser qui va obrir, ha estat una cançó molt bonica per ballar, va obrir l'Este Bar. I ara fiquem la tercera cançó, que és més ballable, no? Vinga, a bailar, chicas. Hala, vinga. Aquesta cançó diu Abracadabra, que és com un miracle. Vaig a que no sé si no ens censuraran. Abracadabra per acabar. Això és màgia, estàs parlant de màgia, de miracle, de què estàs parlant? De Alibaba y los 40 ladrones. La canció. La cançó de Lady Gaga. Com sempre, Lady Gaga, com totes aquestes superestrelles que hem tingut d'aliades al moviment LGTBI, la pots agafar com vulguis. Pot ser màgia, pot ser sortir d'aquest ou universal en la qual jo de cop apareixo. Solament cal mirar els seus vídeos per veure que una estrella com la Lady Gaga és deixar anar la imaginació. Però, i això se li ha de reconèixer, igual que se li ha de reconèixer a la Madonna, que era també una de les altres que tenia dins, el seu suport al col·lectiu LGTBI. I quants adolescents, quantes noies joves, quantes persones trans, escoltant i veient aquests vídeos,
s'han sentit per un moment acaronats i per un moment aquella foscor que les envolta de cop se trenca amb aquest tipus de cançó. Digue-li miracle, digue-li com vulguis. L'última pregunta, última de l'entrevista. Sí, no. Allò, pim-pam, Quins creus que són els principals reptes que ens queden al col·lectiu? Aconseguir una societat on les etiquetes de gai, lesbiana i transsexual, etc., hagin desaparegut. Pam. Pim? Pam. Hala. Anem al bonus track. track. Pim-pam, bonus track. Bonus track. Pum. Bueno, Pau, la primera, saps que són 20 preguntes, jo en faig 19 i la Carmen sempre remata. Però com que la primera ja... Feu molta por. No remato, faig la darrera. Feu molta por. La primera és l'edat, però com que ja l'has dita, te la canvio per Nadal sí, Nadal no. Tu ets de Nadal, ets d'arbre, de pessebre o no? No. Vaja. La segona pregunta, estat civil. Casat. Religió, creus en alguna cosa transcendent? En les persones. Votes? Sí. Una virtut La honradesa. i un defecte. L'enveja. Segur que ningú s'atreveix a dir això. Si poguessis, a quina edat tornaries i per què? Em quedo amb la que tinc. I per què? Perquè estic molt content de tot el que ha passat, però tinc moltes ganes de veure què m'he de parar al futur. De què et penedeixes d'aquesta vida, de la teva vida? Dius, això ho faria d'una altra manera. Difícil. Potser continuar en un moment determinat els estudis, que els vaig interrompre. Molt bé. Ets de carn o ets de peix? I potser va en segon. M'agrada més la carn. De gats o de gossos? M'agraden els animals. Tens animals a casa? A part del meu home? Hòstia, el Lluís... A part de les persones, els animals humans? En aquest moment no, però han tingut gats. Què t'ha ensenyat l'edat que no sabies quan eres jove? Moltes postures. Moltes què? Postures. És que no ho he vocalitzat bé. Moltes postures. Marrano, que és el Pau, no sabia jo. Un llibre. Un llibre. L'home que es va enamorar de la lluna. Una pel·lícula. Última parada a Brooklyn. I una olor. La rosa. Com? La rosa. La rosa. Una ciutat o un poble. Girona. La teva persona favorita, forever and ever. Fora de? Forever and ever, la teva persona favorita. En Lluís Borràs. Suposo que és el marit. Un personatge històric que admiries. Que admirés. Ui, complicat. Hauria de buscar, tot i que eren una colla de classistes fastigosos, alguns dels primers presocràtics. Dels primers? Presocràtics, els filòsofs presocràtics. Un color. El vermell. I ara la meva última pregunta, que és la penúltima. Un secretito que mai havies contat abans. Aquesta és difícil perquè soc bastant transparent. Una travessura, una trapella. He fet això i no ho he dit mai a ningú. Que una vegada vaig sortir corrent d'una amiga. Corrent, què vol dir? Que corrent vol dir que vaig sortir per pates perquè allò pintava... Perquè tirar els tarastos. Bueno, perquè jo estava més borratxo que un no sé què, i a la que me vaig donar compte dic, hòstia, però què estic fent? Què estic fent? Què ha passat aquí? Vinga, I vaig passar molta vergonya després. Bueno, això passa, això I l'última pregunta. Un aprenentatge sobre la vida que quedi pel futur. Què he fet jo? Sí, No, un aprenentatge que hagis la tingut teva tu, vida. de la teva vida.
La veritat és que el tenir amics i companys que estiguin amb tu al llarg dels anys és una cosa que s'aprèn al llarg de la vida, que cada vegada ho estimes més i que cada vegada te dona més fruits. Doncs fins d'aquí el bonus track. Vinga. Ja anem a la Barbra Streisand, no? Pau, moltes gràcies. Moltes gràcies, A Pau. vosaltres. Has the moon lost her memory? Memory. She is smiling alone. Digamos que fiquen aquí, fiquen la Streisand. La Memory, la Streisand. ¿qué película de Memory? Es la de... I la Barbra Streisand. Pero esta no es tal como éramos, esta es una Sí, altra. però no, però és aquesta. ¿Es de aquí, de tal como éramos? Sí, home. ¿Crees que fue muy complicada para ti? Que le digo al final. Hi ha una que a més, no sé per què, però que és la de Father, que és quan ella fa de... De Yentl, a Yentl. Ah, Yentl. La de Father... A mí me mola la de People. People, que esa es la de Funny Girl. Jo a mi totes m'agraden. Bueno, es que yo vaig anar al concert, vaig tenir sort d'anar a un concert a Londres, que me lo regalé para mi cumpleaños, Te lo regalaste tu a tu mateix? a mi mateix, sí. Molt bé. Sí, M'agrada. sí. Però no, la entrevista la fem a mi, la fem a Pau. Pau, moltes gràcies de nou. vosaltres. I ara ve a la... Bé, doncs ara és el Back to the Future. un Back to the Future en el que recordem sempre un fet, no? De fet, cada 1 de desembre, que estem ja molt a prop, es commemora el Dia Internacional de Lluita contra la Sida, no? Una jornada que es va pactar, Nacions Unides, etc. i ara fa molts anys, no? Però el que recordem avui és la creació, això va ser el 1998, i 10 anys després es va crear el Comitè 1 de desembre, que és la plataforma unitària d'ONGs de Sida a Catalunya, que és una plataforma, com deia, d'organitzacions no governamentals que treballa per donar... o que treballa des de fa... 98. Eh? Doncs deu fer Uns quants anyets ja. quasi 30. Quasi 30. No? 27, Precisament no? per garantir els drets de les persones amb VIH, no? Que en aquell moment, quan va néixer, era molt bèstia, però que, tot i que ha avançat molt, que ha avançat la medicació, que ha avançat l'atenció, etc., doncs hi ha una cosa que és l'erradicació de l'estigma i la discriminació de les persones que viuen amb VIH-Sida, no? I que segueixen gairebé 30 anys després treballant. I és molt important perquè... Passàvem por, no, Pau? Tu no vas tenir por mai de la sida? Feia molta por. Va haver uns anys que queien com a rates. I aquí hem de parlar dels amics que hem perdut. Per això dic, queien com a rates la gent. Però per això és importantíssim que aquí se'n parli del projecte dels noms, del Comitè 1 de desembre, que sigui visible, no? L'Associació Comunitària Antisida a Girona, per exemple, Exacte, fan una feina fa un increïble. munt de gent. Això de les xarxes de l'algoritme, d'aquesta manera random, m'ha vingut la famosa foto d'un metge amb una pacient a Itàlia que la besa, no? Que és molt... Clar, això ara ho veus molt xulo. I de fet, diguéssim, Benetton va aplicar aquest propòsit a moltes campanyes seues, però allò és real. I la gent tenia molta por, fins i tot de besar-se, no? Que terrible. Era Benetton, era aquest, i era la Lady Di, era poca gent la que s'atrevia. Sí, s'atrevia. La que s'atrevia. Per exemple, la Lady Di, o sigui, se li ha de reconèixer que va fer una feinada amb això del intentar trencar amb l'estigma, amb la por, que no ho arreu però d'un-i-do. Sí que és veritat que tenim una sèrie de noms ahir que un dia hauríem de fer un reconeixement. Uns quants tenim. Doncs l'1 de desembre recordarem tot això i seguirem lluitant. I ara et toca... A les coses del Trilla. Les coses del Trilla. Ja tens preparat, Trilla? Sí, ara estic veient això i està mal escrit. Com que està? Perquè és les coses de lo Trilla, que jo parlo normal. Però després de 23 episodis, doncs vale. A més, aquí no sé si m'agrada menys que no estigui l'olor o aquesta T que tinc que parece el pi, ¿no? el número pi. No? Bueno, però tan redós pi que m'heu de fer el número de la circunferència de la panxa. Però que fins al número 23 no t'has de... Perquè abans, això s'explica, perquè abans la gent que ens veu des de casa ens escolta, tenim aquesta pantalla que nosaltres ara tenim aquí al costat, darrere, clar, no ho veiem. A que no tenim l'ull aquell de Buda aquí darrere. I jo crec que a l'edat ja no el tindré.
Perquè ara ho fem des del bar. Ara ho fem de l'espai social, del carrer Blasco de Garay, número 29, que el dia 19 de desembre tornem a estar aquí, veniu totes, sou benvingudes, això és casa vostra, com si fos casa de tothom, com si fos casa d'algú, de tots, dels fills. I ara després del Trilla, que és, tenim un parell d'entrades dobles, de bonos dobles, que estem estupendos, que estem aquí, estem a Black Friday, per tant, regalem la casa 2 abonaments dobles, és a dir, per 4 persones, 2 més 2, 4. Portem un mes de Black Friday. Del Fire, que això està al tocar. I la pregunta és tan fàcil com el nom de la mascota del Mundial de futbol de l'any 82. Però és una pregunta que no és com se deia, sinó què li van fer a la mascota. Com? Li van fer una performance de la mascota. Pues qui ho sàpiga, per xarxes que ens escrigui, i tenim no, ni una ni dos, són 4 abonaments. I llavors la gent que va, jo diem de la companyia, no sé què, doncs 2 més 2. Val? Però és molt fàcil, és a dir, aquell nom de la fruita que és tan... és una fruita que es dona molt de sí, perquè a més aquesta fruita, no la mascota, la partixes, llavors agafes xocolata desfeta, la fiques per damunt i te queda un dolç de Nadal estupendo. Sí, amb rodanxetes, el 19 de desembre. Bueno, ho compraré feta. Perdona, jo tinc cara de xef? Jo tinc cara de cuiner? Jo tinc panxa... Jo tinc cara i panxa de menjar bé, però de cuinar ja... Bueno, Pau, gràcies de nou. Crec que no us hem deixat res. El dia 19 de desembre tornem aquí. A les 7, que el 19 de desembre... I també Vall de Consciència és divendres. Sí. Però a vegades, però ara hem canviat els dies o alguna cosa, no? Bueno, i el 19 de Sant Tomàs que... Jo vaig dir el 19, començo vacances, estic molt content. Bueno, jo m'he agafat uns dies abans. Sí, jo hasta Reis. Jo també. També dels Reis? De portar els regals a tu els Reis? Els Reis, el tio... Ai, mos hem de vestir pel dia 19 de Nadal o alguna cosa, no? La gent que vingui una mica de performance, no? Una mica Maria Carey. Com sempre. Ai, i serem de pastorets. No ho diguis. Bueno, ho pensem. De pastorets no anirem perquè ja ho hem dit. El 19 de desembre, aquí a l'Espai Social Landa, una mica de Nadal. Una mica de performance. Vinga. Va, veniu, que segur que aquí al casal posen uns vinga, una mica d'un torronet, una mica de moscatell, un algo, unes neules. Unes neules. I les dones fan Nadal, no? I el nen de la mare... Les boles. Bueno, les boles, alguns... No anava a dir una cosa. Adéu!